Bon dia, què puc passar? Hòsties! Lo puto Alberón! Lo puto convidat! Carles. Molt bé, home! Què tal? No t'agafa un mal moment, no? No, home, no, que va, encantat que estiguis aquí. Molt bé, si molt jo bé. t'admiro des de que feies allò del Xarel 10, amb la Maria Teresa Campos. Fa uns quants anys, allò. Sí. Mira, ara faig una cosa que es diu el convidat. Saps com funciona? Bueno, jo passo tot un cap de setmana amb tu i faig tot el que tu fas. Tot? Tot. I, a més, tinc moltes ganes de parlar amb tu de moltíssimes coses. Per exemple, de la teva vida al Barça, de la teva vida personal, fer-te preguntes. Ostres! Tu creus? Lo patatà! Quin patatà? Però què fa? On vas? Albert! Què? Vols fer el fotut favor d'agafar l'aixada, eh? Quina aixada? Agafa l'aixada i segueix-me, collons! On? Carles, et puc fer la pregunta, ja? Escolta, com és que tu? Albert, fem! Què fem? Fems! Per adobar 2.000 hectàrees. I ràpid que hem de munyir 1.300 vaques. Carles, i la pregunta? Jo he vingut a fer-te preguntes. Mira, Carles, hauríem de parlar una estona tranquil·lament. Va. És que hi ha una pregunta que es fa tothom de tu. Què, ja hem xerrat? Doncs vinga, que hem de tallar troncs? No I si hem xerrem, xerrat. se'ns en va la força per la boca. Encara sort que no és una destral. Una destral? Però si amb això es va molt més ràpid. Va, Albert, home, que sona pressa. Pressa, va. Carles, parlem. Una pregunta, Carles. Ah, la pregunta la fotré jo, la pregunta. Preguntera, que s'ha de tirar! Albert. Albert. Albert! Què? Què passa? Escolta'm una cosa. Tu no m'havies de fer unes preguntes? És que amb la tonteria encara no me n'has fet cap. No m'ho puc creure. Estic molt cansat, Carles. Jo només vull dormir ara. Bona nit. Què passa? Com és que sona el despertador a les 11 de la nit? És que sempre llevo una hora abans d'anar a dormir. Com? Que sempre llevo una hora abans d'anar-me'n a dormir. Perquè demà tinc molta feina. I tu també, perquè ets el meu convidat. No, Carles, Així no que puc espavila. més, Carles. Va, Albert, va. No puc més. Buenafuente em va tractar molt millor, Albert, hosti, només fas que rondinar, paio, ostres.